Falten tan sols 6 dies per a les danses d'Algemesí. Avui a una de les places l'assaig dels bastonets. Danses d'Algemesí que són considerades per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. Com dèiem, a tan sols 6 dies de l'aprovació de la Mare de la Salut, aquestes danses declarades Patrimoni de la Humanitat assaggen els bastonets, una de les tantes danses patrimoni d'esta gran ciutat, però també de l'univers, del món. Així ho va declarar la UNESCO.